En Kaiser està meditant. En Kaiser està meditant. Està concentrat per un proper partit. S'està jugant molt, s'està jugant el seu futur. Una mirada. Ja està veient. És per lo del Fari, segur. Segur que és per lo del Fari. Està escoltant. Per la càmera. Torito bravo. Està ratllat, està ratllat. Torito. Ai, Torito bravo. Ai, Torito. Torito bravo. Ai, Torito. Ai, Torito bravo. Ai, Torito. Ai, Torito bravo. My name is Cortisa. And I am 16. My name is Cortisa. And I am 16. Prou. Primavera clara. Tira, Jaume. No me'n fotis el paquet, home. Què, Joan? Mira l'Apache. Deixa'm. Sembla un gall tindi. És un Apache, tio. Ara anem, va. És un fidel. Deu ser allò de... Si ara no anava a fer jo, que gravava tot. És aquesta? Sí. Qui te la sabava? Te la regalo tota. Bon dia. Espero que no triguem molt. He quedat amb la Sara d'aquí una hora. Avui té la primera classe de preparació preparat. Tallaré el cap, cabrón, i menjarem patates. Estan nerviós? Fumar, arrugar la pell. Ara és el moment de perdre't de vista. Què ens queda? Això no passarà mai. Queda res. Sí, cada cop també els tens una nariz. Eric! Anem,